Però com dèiem, vosaltres mai us manteniu al marge, per passió, per devoció, per militància i per obligació, i en aquest sentit doncs, heu anunciat que poseu a l'abast 240 obres literàries. I això, Enric? Mira, doncs perquè, donat que en aquest món d'internet, doncs, tant en música com en llibre, com en fotografia, com en vídeo, doncs hi ha la part, hi ha organitzacions que, lògicament, és el seu, pot ser el seu negoci, no? Però, clar, internet permet un altre tipus de, diguem-ne, d'intercanvi, no? Nosaltres el que pretenem és que totes aquelles persones que tenen alguna publicació feta, que ens la posin, que ens la vinguin a Tinet i que ens ho diguin, o que ens demanin ser redactors i que ens la posin a Tinet, i nosaltres el que posem és l'aparador, es posem la botiga, i qualsevol persona que vulgui llegir alguna cosa que sàpiga que va a Tinet i trobarà coses. Uh-huh. Més, per tant, és un lloc d'intercanvi. Es tracta de que si un llibre en paper doncs, costa trobar doncs, un editor que te'l faci i té determinades característiques o determinades limitacions, en el format electrònic no. I a més aquí hem jugat també amb un altre aspecte, i és que donat que el llibre electrònic encara no hi ha, i no sabem si serà mai, un format, diguem-ne, estàndard, sinó que clar, cada empresa doncs, o cada editorial intenta doncs, que sigui el seu el format adequat. No? Per què? Perquè el tema dels formats, el que ha de pretendre, el que volen que pretengui és el tema de les anticòpies. És a dir, el que no es pugui copiar. Però avui en dia hi ha diferents formats per baixar l'àlbum i el mateix sistema del reproductor ja te'ls tradueix. Sí, però no amb tots. Uh-huh. El més generalitzat són els PDFs clàssics. Sí, exacte, que realment no és un format e-book realment. No. Però aquest és el clàssic i nosaltres entenem, nosaltres els publiquem en PDF com dius, eh? Nosaltres totes aquestes 241 obres les tenim en format PDF. Llavors quan us compreu un e-reader, un lector de llibres d'aquests electrònics, heu de tenir present tots aquells audiència que vulgui comprar-se'l, que han de assegurar que poden llegir formats PDF, perquè es poden trobar que en compren un i que no llegeixi PDF. Per tant, jo entenc que avui per avui una de les limitacions màximes per tenir un ampli abast és de que llegeixi PDFs. Llavors, si és així, poden entrar a la web de Tinet i allí se'n van cap a la Tinet Biblioteca i allí trobaran aquestes 241, però que vaja, que la idea nostra és que siguin totes aquelles que vulguin. Clar, aquí entrem en això que últimament porta el govern i els internautes de corcoll, els drets, les lleis i tot plegat. Clar, en aquest marc ara d'incertesa i d'una certa beligerància, tots els arguments suposo que tenen cabuda, vosaltres com encabiu aquesta biblioteca respecte als drets dels autors que teniu? Perquè, clar, la descàrrega d'aquests PDFs que vosaltres poseu, lògicament, és gratuïta. Estan parlant d'una xarxa ciutadana. Sí. Els autors que ens envien a la seva publicació, que normalment són originals, són persones que se les fan per ells i diuen, mira, doncs jo m'interessa a mi, a veure si li interessa a algú, doncs aquestes persones ens l'envien i allí hi ha en la pròpia pàgina veuran que hi ha una sèrie de condicions, que no hi ha cap condició més que de que cedeixen els drets de publicació fins quan ells vulguin. És a dir, si ara dic jo tinc aquest llibre de poesies o de prosa d'una història o de segells o de cuina, és igual, i doncs el publiquen allà dins, si dins de 3 mesos o de 2 dies ens diuen jo ja no el vull tenir més, el traiem i ja està. És que hi ha un editor que li vol publicar en paper i diu no volem que més a més estigui, no sé, doncs cap problema, es treu. Uh-huh. Per tant, és un lloc que es pot entrar i sortir quan es vulgui i sobretot que és un lloc on permet, diguem-ne, difondre, diguem-ne, la generositat dels autors que diu no, jo vull estar aquí, que el pugui baixar qui vulgui i que no tinguin cap limit. Aquest és una miqueta l'esperit que ens mou. Bàsicament perquè el fonament, els estatuts d'OASI, de l'organisme autònom de la Societat de la Informació de la Diputació, posa que nosaltres hem de fomentar l'ús de la societat de la informació. Per tant, quan surt un enginy d'aquestos, nosaltres l'hem de fomentar i farem tot el possible perquè tots aquells que vulguin treballar-hi, tot i dient-los, compte que és aviat i que val diner, no? Però tots aquells que vulguin entrar, que ja comencin a tenir una sèrie de llibres disponibles. Home, curts i llargs, Hi ha un curs, hi ha un fons interessant, interessantíssim, que són els Premis de Narrativa Curta de Tinet, dels Premis Literaris Ciutat de Tarragona, que aquests, lògicament, estaran en aquesta biblioteca. Sí, ja n'hi ha una bona colla, en aquests moments ja n'hi ha 76, no només els que han guanyat, sinó també molts dels que han estat publicats, finalistes, i la idea és posar los tots. Que hagin, és a dir, una cosa és que els lectors del premi doncs van anar triant i al final va sortir un, però a la millor hi ha lectors que els agrada un que no va ser ni triat.
Per tant, com que és un tema de gustos, la idea és arribar-los a posar tots. I després també tenim els que en el seu moment van ser la Biblioteca Digital Tarraconense, que hi ha llibres del Pons i Car, del Pini Soler, del Requesens, que també els tenim, que aquests són dels clàssics llibres gruixuts, que van fer és digitalitzar-los en el seu moment. I això vau ser pioners, també. Sí, quan no se sentia parlar dels llibres a la xarxa, vau començar a fer una convocatòria general entre la ciutadania perquè tothom fes la seva aportació de transcriure en format digital aquestes obres, no? Des de la perspectiva local, en això, però això ja fa temps, Enric? Sí, i no va créixer més per això que deies abans, del tema dels drets d'autors. Clar, hi ha autors tarragonins que ens deien, a mi m'agradaria molt estar a Tinet, però esclar, estan amb el temps de la seva obra i de l'editorial, doncs que no poden. I per tant ens hem d'anar amb llibres o molt antics o gent que digui, jo de moment no ho tinc publicat i de moment vull tenir-ho aquí. Per cert, que si aneu a la pàgina de Jordi Tinyena, ja fa gairebé un any o més, ell em va lliurar de drets d'autor un dels seus llibres i el podeu descarregar amb la consciència tranquil·la, que no esteu vulnerant els drets d'aquest autor, en aquest cas Jordi Tinyena, que ha estat sempre dels pioners en crear aquest tàndem entre literatura i internet. És cert, sí. Jo, Enric, no puc estar-me de no una opinió, però sí una valoració d'aquest panorama que tenim ara amb l'intercanvi d'arxius. Jo no sé, s'haurà de buscar una solució. Ja no dic discussió ni debat d'alta política, que això diguem-ne, sinó la real, la de les persones que estan a Tinet, la de les persones que estan a la xarxa en general. Alguns assisteixen amb una certa perplexitat de dir, escolti, a mi no m'acusi que jo no he fet res. Perquè és aquesta la sensació que tens. No estem parlant de persones que cometen frau, diguem-ne que poden cometre estafes a través de la xarxa amb els arxius. Estem parlant del ciutadà que utilitza la xarxa amb unes condicions ètiques i que l'estan acusant de delinqüent. No sé si aquesta sensació a vegades es té, no? Sí. Bé, clar, internet ha canviat esquemes i maneres de treballar i maneres de pensar del que és la societat, no? De tenir un llibre de 300 planes en paper, que fotocopiar-lo no et resulta i, per tant, vas i el compres, a poder-te'l baixar o descarregar, a tenir discs amb acetat o amb CD o amb caset, a baixar-te'l amb un MP3. Llavors, en aquests moments, hauran de canviar, la indústria, tant la del llibre com la del disc, haurà de canviar, segurament, i a més serà, sobretot la del disc, una revolució no se'n sabut adaptar gairebé, no, no se'n sabut adaptar. Es van quedar en el seu lloc de com es feia fa 50 anys i no s'han mogut. Jo crec que al final les discogràfiques o un altre tipus d'empreses estaran més com ara els llibreters, te'n vas amb un llibreter i el que vols és el consell del llibreter. Ha de fer de prescriptor, mira això, ha sortit allò altre, i tu que faràs i pagaràs per això, no pagaràs per un contingut només, sinó pagaràs per la prescripció. Perquè els continguts, ara jo mateix, jo tinc quatre coses, jo me les puc publicar i en una hora doncs estan a tot el món i les puc posar en diferents idiomes, si no tinc cap problema. Per tant, hauran de fer un canvi important, no? I després hi ha una altra cosa, que és el que probablement ens costa molt d'entendre, no? Les empreses que tenen una visió tradicional de la producció, lògicament han de fer benefici amb el que fan, no? Però, esclar, mentre no valgui 50 cèntims o un euro un llibre d'aquestos, un euro, estic parlant d'un euro, estic parlant de 10, ni 15, ni 20 euros, un e-book, per llegir-lo en un e-book, no? Mentre no valgui un euro, no en compraran. O costarà que es compri. És a dir, han de treballar molt amb la quantitat. És a dir, jo per un euro el compro original. I per 50 cèntims em baixo una cançó original. No me la baixo per 10 euros. I, per tant, fins que no s'arribi a aquest punt, hi haurà molta gent que amb una certa consciència tranquil·la doncs és capaç de baixar-se informació. Però, és clar, amb la legislació actual, la consciència tranquil·la del tot no la podem tenir. S'ha de legislar, però també s'han de posar les piles a aquells que s'ocupen de la indústria cultural. D'això no hi ha dubte. Com sempre, se'ns fa cura el temps que compartim amb Enric Embrull, director d'Oasi. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i una vegada més us hem de donar l'enhorabona per les iniciatives. Gràcies, Enric. Moltes gràcies. Adéu-siau, bon dia. Adéu.